compromís més maco com a públic, venir, fer l'esforç de venir a un teatre, pagar una entrada, asseure's, perquè sap que dintre d'una convenció hi haurà una gent que t'explicarà una història, la que sigui, i jo estic disposat a escoltar-la i a obrir això d'aquí i deixar que entri i que a mi em passin coses i pugui reflexionar. Això és fantàstic. Que va estar també lligat. Responsabilitat i compromís va molt lligat. Sempre li podem dir, home, has de ser més responsable, has de posar-hi més compromís. És una paraula que va com estretament lligada amb una altra. Sí que a vegades el compromís es perd, perquè ens convertim en una eina molt pragmàtica, som pragmàtics. Amb l'intent d'anar-hi anant, cap a aquell camí, és el que ens dona una mica el resultat d'un compromís. S'aconseguirà o no, però almenys intentar-ho. Aquesta sí que és la nostra obligació. Es pot demostrar que hi ha compromís, que hi ha gent que el té, i el té molt clar, i ens ajuda, i que gràcies, perquè ho necessitem.